Fa uns dies a Glasgow veiem com els líders mundials no es comprometien de forma clara i suficient amb la urgència que representa el canvi climàtic. Des de l'OPC hem d'aportar solucions. En els darrers anys hem treballat de forma transversal per fer els nostres campus més sostenibles. L'emergència climàtica i els objectius de desenvolupament sostenible ens obliguen, però, a anar un pas més enllà. Cal accelerar el procés. El nou Pla UPC Sostenible 2030 és la nostra guia en aquest camí. Ens hem fixat objectius ambiciosos: la neutralitat en carboni, l'estratègia de residu zero i arribar a produir, com a mínim, el 30% de l'energia que consumim. I ho volem fer incorporant paràmetres de qualitat de vida, on la salut física i emocional dels membres de la comunitat siguin elements centrals. Per fer-ho possible, però, necessitem de la teva col·laboració. Hem d'articular la intel·ligència col·lectiva i el compromís de tothom per tal d'assolir aquest repte. Per això, et demanem la teva implicació. Com creus que podem fer una UPC més sostenible? I com podem contribuir a reduir la petjada ecològica dels nostres campus? Col·labora en la creació del Pla UPC Sostenible. Assisteix a les sessions presencials o bé a través del formulari que hem creat per recollir les teves idees. Entre totes i tots, donarem forma a l'OPC del 2030.